Em dic Guillem de la Calle Vicente, tinc 21 anys i visc a Sant Joan de les Abadesses. Actualment estic cursant un grau en matemàtiques a la Universitat de Barcelona i, al mateix temps, estudio física a la UNED, una universitat a distància. Les diferències en la forma en què se'ns ensenya, en comparació amb una universitat presencial, és eficient i adequada per a poder gestionar-nos el temps a la nostra pròpia manera. Sento que estic adquirint noves habilitats en totes dues institucions per tal de poder aplicar-les en un futur molt proper. Vaig accedir al grau en matemàtiques gràcies al títol de batxillerat que vaig adquirir a l'Institut Abat Oliva. També vaig haver de realitzar un examen acadèmic, l'ESPAU, que juntament amb la nota de batxillerat i la del treball de recerca va determinar si comptava amb les habilitats necessàries per tal d'assolir amb èxit un grau en matemàtiques. Vaig prendre la decisió d'estudiar un grau en matemàtiques a segon de batxillerat, encara que vaig sentir atracció per les matemàtiques per primera vegada quan era un nen. Vaig sentir un magnetisme pels números des d'una edat molt primerenca. Em van captivar els procediments lògics i el seu resultat final. Consegüentment, la decisió final de quina àrea estudiar em va resultar fàcil de prendre gràcies a la bellesa de les matemàtiques. M'apassiona qualsevol procediment lògic que pugui produir una resposta definitiva. Això també és el que va captar l'atenció per tal d'estudiar física, la ciència que estudia qualsevol fenomen natural. La idea d'estudiar física, com ja he esmentat, es va avivar pel meu amor a les matemàtiques i a totes les qüestions lògiques i a intentar explicar la realitat mitjançant aquest formalisme i rigorositat de les matemàtiques. Com va començar tot? Com acabarà? Existeixen el principi i el final? Els filòsofs no són els únics que es pregunten aquestes qüestions, sinó que també és una eina de treball dels físics. Per exemple, la teoria de la gran explosió apunta a que tot, matèria, energia, espai i temps, s'hauria originat a partir d'un estat de densitat infinita, una singularitat pels físics. No obstant això, encara no existeix cap teoria satisfactòria que expliqui la primera fracció de segon després de la gran explosió. El que més em va captivar de les matemàtiques i la física és que totes dues disciplines estan presents en cada activitat diària i de manera permanent. No podem enfrontar-les, no podem viure de manera civilitzada sense elles. Em fascina la forma en què les matemàtiques creen definicions, teoremes i demostracions que poden usar-se per provar o refutar una hipòtesi, la forma en què la societat pot submergir-se en la seva complexitat i ressorgir amb respostes indiscutibles. M'agradaria afegir que les matemàtiques són l'únic llenguatge que és universal i inalterable a tot el món, i el resultat, tant per a la física com per a les matemàtiques, és la cerca de solucions. Quan acabi els estudis, espero convertir-me en professor de secundària, ensenyant física o matemàtiques. Crec que aquesta elecció seria molt bona per ajudar a alimentar el meu apetit d'aprenentatge. Sempre estic buscant més informació en tots dos camps, per la qual cosa l'ensenyament és perfecte per satisfer el meu desig d'aprendre, perquè quan un està ensenyant, està constantment investigant nous descobriments sobre el que ja sap. El meu objectiu general és aprendre informació nova a través de l'ensenyament, perquè ensenyar és la millor forma per aprendre. Recomanaria a qualsevol que tingui passió pels números i per la resolució de problemes que es graduï en matemàtiques o en física. M'agradaria eventualment continuar amb els meus propis estudis i possiblement adquirir un títol de màster en qualsevol d'aquests camps. Sento que he rebut la formació adequada per saber com cal fer front a l'aprenentatge d'un tema nou i com es poden fer malabars de manera efectiva a casa, al treball i a l'estudi de la vida per demostrar diferents resultats teòrics i afrontar nous problemes. Aquestes habilitats s'aprenen majoritàriament en el temps que es passa a les universitats. Per concloure, sento que la meva passió per les assignatures triades pot ajudar a despertar la passió dels estudiants amb els quals estaré en contacte en un futur.